Aquesta caixa és la maleta del reciclatge del Consorci per la Gestió de Residus del Vallès Oriental. Dins seu hi ha elements com un camió de la brossa de joguina, que permetrà que els nens i nenes de la comarca aprenguin què passa després que s'enduguin cada tipus de residu. La caixa inclou un conjunt de materials com jocs, fitxes o altres tipus de recreacions que ajudaran a treballar la sostenibilitat a les escoles. Però la idea és que aquests futurs ciutadans siguin sensibles envers el medi ambient. I aquests són un dels motius pels quals estem treballant. Això anirà adreçada des de partir d'educació infantil fins a secundària. Els 4 centres de recursos pedagògics que hi ha a la comarca seran els encarregats de tenir les caixes i passar-les per les escoles que ho demanin. De fet, són un conjunt d'activitats que el Consorci oferia de manera gratuïta, però que amb aquests materials ho podran fer les escoles soles. Hi ha molta demanda i a vegades no és assumible, no? En el temps, en el tempo de que tenen programat els docents. Doncs la idea va sorgir d'aquesta maleta, de ser doncs, una possibilitat que els mestres puguin adaptar-ho en el temps que s'adecui en la seva programació. Només l'any passat, 13.200 persones de la comarca van participar en aquestes activitats proposades pel Consorci de Residus. La història del drac de quatre colors, un conte que explica separar les deixalles als més petits, és la que ha tingut més bona acollida amb 3.600 nens.